Hola, em dic Elisa. Vaig al col·le Vedruna Immaculada, a tercer de primària. Avui us explicarem la fotosíntesi i la respiració de les plantes. La fotosíntesi és un procés en el qual les plantes produeixen els nutrients per alimentar-se. Nosaltres, com tots els altres animals, agafem menjar i ens alimentem. Les plantes, en canvi, produeixen els nutrients a dins seu. I com ho fan? Primer necessiten aigua amb sals minerals, que es diu saba bruta. La saba bruta l'agafen les arrels de terra, puja per la tija fins a arribar a les fulles. Imaginem que això és una fulla gran. També, per la fotosíntesi, es necessita un gas que es diu diòxid de carboni. Les plantes l'agafen de l'aire. També el posem a dintre de la fulla. Tercer ingredient és la clorofil·la. És una substància verda que només es troba a les plantes. Per això són verdes! És la clau de tot el procés de la fotosíntesi, perquè és l'encarregada d'agafar i transformar la llum del sol. La llum del sol és el quart ingredient necessari per la fotosíntesi. Per aquesta raó, tot el que us acabo d'explicar, la fotosíntesi, només ocorre durant el dia. A veure, ara ja tenim els 4 ingredients obligatoris. Repassem. Saba bruta, diòxid de carboni, la clorofil·la, la llum del sol. Tot això es barreja a l'interior de les fulles i llavors el resultat de tot plegat, la saba bruta s'ha convertit en la saba elaborada. És una solució nutritiva que va cap a totes les parts de la planta i les alimenta. A més, el diòxid de carboni s'ha convertit en oxigen, que tots els éssers vius l'utilitzem per respirar. Ara us parlaré una miqueta de la respiració de les plantes. Què us sembla? Però recordem que la fotosíntesi i la respiració de la planta són dos processos absolutament diferents. La planta, com nosaltres, inspira oxigen i expira diòxid de carboni. La planta respira pels estomes i estan situats a totes les parts de la planta. La planta respira tant de dia com de nit. Ara, per repassar tot el que hem après avui, us he preparat una taula. Aquí tenim la respiració i aquí la fotosíntesi, que és alimentació. A veure, quan la planta respira, absorbeix oxigen i deixa anar diòxid de carboni. I en la fotosíntesi, al contrari, absorbeix diòxid de carboni i deixa anar oxigen. La respiració ocorre en tots els òrgans de la planta. I la fotosíntesi ocorre només en les parts verdes de la planta. La respiració ocorre en el sol i en la foscor. I la fotosíntesi ocorre només llum del sol, només amb la llum del sol. La respiració gasta els nutrients i a la fotosíntesi els nutrients es produeixen. Avui hem après tantes coses difícils, però només són menjar i respirar. Adeu a tothom!